L'actuació definitiva per resoldre els aiguats del carrer de Baix es resoldrà durant la propera Setmana Santa. Així ho ha assegurat el propi alcalde Joan Ramon Casals després de realitzar unes proves de cates i prospeccions sobre el mateix carrer Verdaguer el passat 25 de febrer. Serà una actuació que reconduirà les aigües subterrànies pel mateix carrer Verdaguer durant 20-30 metres més endavant per evitar que s'acumulin al punt més baix de la plaça Pompeu Fabra. L'Ajuntament el que estem fent és allò que vam comprometre'ns amb tota la gent de la vila i especialment amb els veïns del centre poble i del carrer de Baix, que és posar les coses en el seu curs natural. Ho explico. Aquí on estem, ho estem veient, això és el carrer Jacint Verdaguer, que antigament era la riera, era una riera. I quan plou, malauradament, per sobre encara ho segueix sent. Antigament aquesta riera es va desviar, però sí que es va mantenir que part de la canalització de clavegram i de pluvials de Molins de Rei ve fins al Verdaguer, però no tira recte, tal com estem, en giraré, no sé si ho veureu, no. Recte fins allà, més o menys, ja hi ha unes, o passat una mica el semàfor fins al carrer Bruc. Allà és on hi ha el canal i on hi ha la recollida de, diguéssim, de les aigües pluvials i de clavegram de l'àrea metropolitana. Però tota l'aigua que ve de l'11 de setembre, del barri de Bonavista, de tot el Verdaguer, de part del torrent de l'Hospital, de part de la Riera Nova, a més d'anar recte cap aquí, que és el camí natural i és el camí recte, es desvia justament aquí, a un metre d'on estic jo, a l'esquerra, va cap a la plaça de l'Ajuntament i va parar a la plaça Pompeu Fabra. Per tant, que estem enviant a la plaça Pompeu Fabra, que és el punt més baix del carrer de Baix, estem enviant una tercera part de tota l'aigua de Molins de Rei perquè després aquesta aigua pel carrer Molí vagi a parar a pues, 100 metres, bueno, uns 200-300 metres més cap allà de la mateixa recollida d'aigües de l'àrea metropolitana. La lògica i la natura diu que això d'anar recte, l'àrea metropolitana i aigües de Barcelona, veient el problema que hem tingut d'inundacions al carrer de Baix a la plaça Pompeu Fabra, la principal recomanació que ens han fet i el que ens han dit que és l'única manera de solventar realment el problema de les inundacions del carrer de Baix és fer aquesta canalització recta d'aquests 20-30 metres que hi ha aquí. Per tant, el que vam fer a principis d'aquesta setmana ha sigut fer unes cates, unes prospeccions, per confirmar que efectivament aquest camí que nosaltres veiem, tot el que hi ha sota, diguéssim, terra, quin tipus de material és i si hi ha algun tipus de restes d'alguna cosa que pogués dificultar aquest projecte de canalització recta. Serà una última actuació que servirà per evitar que es repeteixin les inundacions sofertes el passat mes de setembre al carrer de Baix. Unes obres que afectaran durant 8-10 dies la circulació normal del carrer Verdaguer, però que resoldran de forma definitiva aquesta problemàtica amb els aiguats. Es farà durant la Setmana Santa d'aquest any. La raó és perquè, com ahir que vam fer les proves i vam tenir unes hores tallat al carrer, quan fem aquestes obres estem parlant que hi haurà una afectació mínima de 8-10 dies que hi haurà moments que es tallarà completament el carrer. Per tant, hem triat unes dates que siguin les que puguin afectar el menys possible a la gent. Realment ja les podíem estar fent, però és bé que ara fer-ho. Amb dies de plena normalitat, doncs les afectacions són molt grans. Per això hem triat la Setmana Santa, perquè les afectacions hi seran. Estem treballant amb el pla de mobilitat per preveure els itineraris alternatius, però per molt que fem això hi haurà molèsties. Per tant, hem mirat de fer-ho i de programar-ho en els moments que, bueno, Setmana Santa, que hi haurà segurament menys afectacions a la gent. En veritat és el més recomanable això fer l'època que ho farem a pocs mesos d'unes eleccions, perquè tallar el carrer Verdaguer, diguéssim, podríem dir que és la pitjor recomanació que es podria fer prèvia a unes eleccions, però nosaltres el que tenim més resolts els problemes, encara que siguin històrics, realment en portem resolent molts, des d'expropiacions que fa més de 15 anys que les hem de pagar ara, des de problemes, podríem dir, com el de Molins d'Energia, des de temes urbanístics que ens hem trobat de fa temps, i també arreglar aquests problemes, que això sí que no ve de mandats anteriors, sinó que ve d'acumulació de moltes coses, això sí que no... Però, en tot cas, existeixen ara, ho podíem, com he dit, estar fent en aquests moments, o fer fins i tot fa un mes, però vam considerar que havíem d'esperar en aquest moment de Setmana Santa. Si cal per Molins de Rei, el que no farem serà deixar-ho de fer per molt que no sigui el millor a fer en aquests moments, però perquè el que s'ha de fer és resoldre el problema i el resoldrem indiferentment de les conseqüències que pugui tenir, encara que siguin no positives, de cara a que al cap d'uns dies hi ha unes eleccions. Altres actuacions complementàries que s'han portat a terme durant aquest període de temps han sigut les connexions directes del clavegueram del carrer de Baix amb el carrer del Molí, l'adequació del canal de la Infanta com a canalitzador quan la zona d'aiguats de l'àrea metropolitana estigui plena i d'altres actuacions sobre la zona de l'antic clavegueram abans de passar pel prisma de Telefònica.